Tots per tots, perquè el futur ja no és el que era. Tinc tendència a parlar, i aquesta tarda he parlat amb una gent molt poc comú. La gent que obren una sala alternativa de teatre a Solsona, que es diu Tatrau Teatre. La capital del Solsonès està d'enhorabona perquè està a punt d'estrenar, bé, fa uns dies ho van obrir al públic, però tot just allò per entrar, mireu i no toqueu, i ara demà passat ho estrenen ja posant-ho en marxa. Digues què, un espai teatral, el Tatrau Teatre, un espai escènic de petit format que neix de la iniciativa privada d'un grup de teatre que per acabar-ho de fer difícil no seria del tot professional, la Satània Teatre. Que com es fa aquest miracle? Doncs ens ho explicarà ara qui millor que en Francesc Boix de la Satània Teatre. Francesc, bona nit. Bona nit, què tal, com estem? Bé, home, bé, vosaltres, d'entrada, enhorabona, perquè una estrena d'aquest ordre s'ha de celebrar i bé, no? Sí, moltes gràcies. No és una cosa que es faci sempre i ens fa moltíssima il·lusió, sí. No, ben al contrari, és una cosa que, per desgràcia, no es fa pas gaire sovint. De fet, pràcticament no es fa mai. De fet, en aquest país, jo ara mateix, la feina que em donaries per recordar una altra iniciativa d'aquest tipus, d'algú que des de la iniciativa privada, des d'un grup de teatre, des d'una companyia de teatre, arrenquin un local d'aquestes característiques tan interessants com vosaltres en una ciutat com Solsona. No sé si vosaltres teniu contacte, notícies o d'altres sales d'aquest tipus en el territori. No, bé, nosaltres el que sí que hem constatat és que a Barcelona, per exemple, ara hi ha un corrent d'obrir sales d'aquest tipus, d'aquest format, però estan sempre vinculades a empreses professionals, sí, senyor, de l'àmbit privat, però són companyies ja que diguem que es guanyen la vida amb això, no? Sí. No és ben bé el nostre cas. Nosaltres no som una companyia professional, vam néixer fa pràcticament 30 anys com un grup de teatre amateur. Durant aquests anys ens hem anat mantenint com a tal, però diguem que aquesta última dècada hem fet un petit, no sé com dir-ho, salt endavant, perfecte, sí, salt endavant, i sense deixar de ser un grup amateur, és a dir, tots els nostres complements, tota la gent que participi es guanya la vida amb els seus respectius oficis, però sí que li hem donat un impuls i una dedicació i un nivell, diguem-ne, ens hem proposat un nivell que potser, no diria que va més enllà, no vull ser pretensiós, però vull dir que no pateixis més, ja ho dic jo, depassa el que seria l'àmbit purament amateur. Vaja, això està clar. Diguem així, sí. Sí, no, ja està dit. No cal que... A més, aquest és un terreny que no el tocarem gaire més perquè parlar de teatre amateur i adjectivar-ho i matisar-ho i tal és francament complicat, perquè aquí a casa nostra, jo no sé si estaràs d'acord amb mi, el que se'n diu teatre amateur, que, aviam, no anem més enllà, etimològicament és el que és a dir, teatre pel qual no es cobra. Vull dir, dona un arc de realitats i de sensacions, jo crec que pràcticament inabastable, des de coses que farien plorar i no pas d'emoció dramàtica, fins a gent d'una qualitat, vaja, espectacular. Mentre tu estaves parlant ara d'aquesta situació vostra, d'aquest salt endavant, que tu dius petit, a mi em sembla un salt endavant, Déu-n'hi-do, un salt endavant, i a més coratjós, i que és de molt agrair des del punt de vista de la gent que som simples espectadors que gaudim del teatre. Estava recordant jo l'experiència de la Cubana. La Cubana, un dels grups de teatre que durant molts anys ha sigut probablement el de més èxit del país, durant uns anys, segur, a l'època aquella de Cómeme el coco negro, etc. És un grup de teatre que arrenca a Sitges com un grup de teatre amateur i que de sobte, doncs, un dia... O sigui que en aquest sentit el procés podria tenir uns certs paral·lelismes amb altres casos.
En qualsevol cas, nosaltres estem aquí avui per donar la benvinguda a aquest espai, que ja us ho dic ara, a la gent que ho vulgueu, busqueu-ho per internet, Tatrau Teatre, només que busqueu això ja trobareu entrades a través del blog vostre, etc, en què podreu veure l'espai. A mi m'ha semblat un espai fantàstic, deliciós m'ha semblat. I he quedat certament sorprès perquè allà expliqueu que això abans era una caserna militar. Sí, bé, això és un espai que està al centre històric de la ciutat, sí, que deu ser una edificació que es devia fer a finals del segle XIX, sí, i al principi era una quadra. Quadra? Sí, de fet, la família propietària d'aquest local l'anomenen la quadra. Yeah. Després va tenir, a part d'aquest ús, durant la Guerra Civil, sí, aquí s'hi va instal·lar una companyia militar, que era la companyia de la banda musical. Es van instal·lar aquí, dormien, tenien els vehicles, ho tenien tot aquí. I en acabat això es va convertir en un magatzem, funció que va fer durant molts anys. El 2009 a nosaltres se'ns va presentar l'oportunitat d'agafar aquest local i remodelar-lo en un espai creatiu, i bé, va començar l'aventura, el projecte Tatrau, que va culminar aquest dissabte amb la presentació a la població d'aquest espai, sí, i que ja li farem la prova de foc dissabte que ve amb la presentació d'una obra de teatre. Concretament no és tan fàcil una obra de Paco Mir, un dels tricicles, no? Exacte, sí. Queda entès amb la teva explicació també això que el fet que es destaqui que hagi estat caserna és pràcticament anecdòtic, no? Anecdòtic, sí. Perquè, clar, de fet, sobta, no? Com deia ara, i insisteixo, si aneu a buscar el blog de la gent de la Setana i el blog de Tatrau Teatre, que és el nom que té aquest nou espai, hi ha allà un vídeo, allò del making of, diguéssim, i es veu això, molt clarament com és l'espai, com és l'edifici, i es veu també les obres que hi heu hagut de fer, que no són pas... Això s'ha d'explicar també, perquè la gent, quan arribem a aquest capítol, en el terreny, diguéssim, del que ens movem habitualment, quan parlem d'infraestructures de servei, teatral, etc., aquí és quan parlen de les inversions no sé què, i la constructora i el disseny de no sé quin arquitecte. Aquí la mà d'obra pràcticament l'heu posada vosaltres. Tot el que hem pogut ho hem ficat nosaltres, perquè evidentment no som cap entitat potent des del punt de vista econòmic, ni tenim els pressupostos amb els que remena l'administració pública. Per tant, vam haver de ser molt realistes des del principi, fer números i veure fins on podíem arribar. De fet, el projecte l'hem plantejat en fases, ara hem fet la primera fase, la que ja ens permet d'editar i de treballar-hi, però si tot va bé, nosaltres esperem continuar fases en el futur que ens permetin incorporar els elements que puguin augmentar la comoditat i funcionalitat del lloc. Però sí, evidentment, tot el que han sigut tasques en els que requereix un coneixement i una tècnica professional, com pot ser les feines de paleta, de lampisteria, etc., això evidentment ho hem contractat, però tot el que ha sigut possible de ficar mà d'obra a nosaltres ho hem fet per tal que els pressupostos s'ajustessin més a les nostres possibilitats, diguem-ne. I llavors sí, membres del grup, però també amics, col·laboradors i fins i tot patrocinadors, és a dir, gent del poble que tenen les seves empreses, que tenen les seves botigues, però que ens han proporcionat part del material d'una manera, si no gratuïta, amb moltes facilitats, doncs per ajudar-nos en aquesta història. Tantes i tantes vegades hem sentit veus d'allò oficial que diuen jo busco emprenedors. Doncs aquí en teniu. Vull dir, si aquesta gent de la Setània no són uns emprenedors, ja m'explicareu qui ho és. No, home, no riguis, però és cert, Vull dir, ficar-s'hi fins al coll, assumir-ho, i a més, amb una cosa que tots aquests senyors, allò que caricaturitzem com els senyors de l'Havà, et diuen que això és ruïnós, que no es poden fer teatres perquè els han de mantenir ells o no sé què, doncs vosaltres esteu obrint aquest espai. Un espai que tu ara deies que admet, evidentment, com totes les coses, moltes millores i fases posteriors d'ampliació, etc., però que actualment ja és un espai absolutament modular, no és diàfan, perquè hi ha columnes, però ara mateix és un espai obert en què, diguéssim, que el que seria la platea ho definiu cada vegada vosaltres i construïu l'espai, no necessàriament amb un escenari a la italiana, diguéssim, sinó que el construïu com voleu, no?
Exacte. Mira, aquí a Solsona tenim la sort de tenir un teatre comarcal, que és públic, que és un espai molt ben preparat, modern, el van estrenar l'any 2000 i del que n'estem molt contents. Un espai convencional, molt ben... Exacte, esperem continuant fent ús. Però és el que dius tu, és un espai convencional en el que només podem fer muntatges a la italiana. Tenim un escenari i un pati de butaques. Aquesta va ser també una de les nostres pretensions a l'hora de presentar un nou espai que tingués un aforament més petit que aquest altre que tenim aquí, però que també ens permetés aquestes possibilitats. Nosaltres podem ficar l'escenari on vulguem, ficar públics a dues bandes, a una banda, a tres bandes, amb la qual cosa podem fer teatre. És una cosa que a la gent els agrada molt, teatre de proximitat, de poder veure a 2 metres dels actors, una cosa que en un teatre convencional costa més de fer. Sí, costa de fer i a més requereix una certa dosi de concentració addicional per l'actor, això treballar sense la quarta paret i sentint i veient el públic allà, doncs té la seva cosa, efectivament. Un espai que, a més, teniu ja clar que no es destinarà exclusivament a les vostres representacions, sinó que esteu oberts a moltes propostes, no? Exacte, sí. De fet, quan nosaltres vam començar a imaginar el projecte teatral fa anys, l'inici, el que va provocar tot això, és que nosaltres teníem un espai per actuar, que era el Teatre Comarcal, però ens faltava un lloc on preparar els muntatges, on assajar, un lloc on poguéssim plantar l'escenografia des del primer moment, un lloc en el que nosaltres poguéssim dir quins dies a quines hores podíem assajar. Les dificultats típiques de disposar d'un espai compartit de titularitat pública, que com que no n'ets l'amo, doncs no saps mai què pots i què no pots. En part és positiu, perquè significa que té molt èxit, que hi ha molta gent que hi vol anar a fer activitat, que és una cosa bona. Però bé, llavors nosaltres, mentre teníem això, vam dir, i si fem una cosa que va una mica més enllà? I si fem un espai on, a més d'assajar, de preparar, podem mostrar al públic les nostres activitats. Però no només les nostres activitats. Evidentment, l'espai neix a l'entorn de les activitats teatrals. Però és un espai que l'hem d'aprofitar, li hem de donar un rendiment, l'hem d'obrir a la gent del poble. És un espai, un local privat, per entendre's, perquè neix des d'una entitat privada, però té una vocació de funció pública, en el sentit de és un espai nou, és un espai que té unes característiques i dimensions determinades que molta altra gent en pot fer ús. Per exemple, estic pensant en dansa, gent que necessita un espai així gran, amb un terra preparat. Estic pensant en música, en petits concerts acústics o fins i tot no tan acústics. Estic pensant també en vetllades literàries o lectures, exposicions. També tenim un espai que és el vestíbul, el que nosaltres en diem el vestíbul de Trau, en el que també pots ficar exposició d'obres d'art, o fins i tot projectar també una pel·lícula a la paret, que és prou gran i d'això. Per tant, obrim, donem idees i algú hi trobarà alguna altra utilitat. Obrim el ventall de possibilitats perquè la gent se'ns apunti i ens utilitzi el local, per entendre'ns, i puguem aconseguir que aquest equipament nou sigui un equipament viu, ple de vitalitat i que la gent doncs en pugui fer ús i disfrutar-ne tant com pugui. Tot això i moltes coses més és ja actualment, però en funció i en ús públic a partir de demà passat, Tatrau Teatre. Un nom que heu d'apuntar perquè a partir d'ara serà un dels llocs on quan busqueu les ofertes que hi ha de llocs interessants, d'espectacles interessants, doncs també comptarà perquè ja estarà en funcionament. Francesc Boix, enhorabona per aquest local, enhorabona per l'empenta, la voluntat i tirar endavant un projecte com aquest i evidentment d'aquí endavant molta merda que sé que la tindrem. Moltíssimes gràcies, esteu tots convidats a venir i conèixer el nou espai i us dono les gràcies per haver-vos interessat pel nostre projecte i donar aquest alternador importantíssim que és la vostra emissora. Gràcies, Francesc. Moltes gràcies. A reveure. Tots per tots. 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 Mil realitats, mil històries. Tots per tots, perquè el futur ja no és el que era.